Molt bones, sistèmics! En el vídeo d'avui anem a resoldre ja un problema de polispast, en el que parlarem de les politges. Ens dona les següents dades. Sabem que la resistència puja a una alçada de 10 metres i que hem estirat 40 metres de corda per fer-ho. La pregunta serà quin és el nombre de politges, i aquells i aquelles que sigueu una miqueta espavilats i espavilades direu, home, doncs les conto. No, aquest dibuix és un esquema, és una primera aproximació per veure com funciona el problema, però haurem de calcular. Sobretot, abans de passar a la següent part del vídeo, no us n'oblideu, doneu-li like, subscriviu-vos al canal i ara sí, anem a veure com resolem aquest problema. Molt bé, començarem el problema plantejant la fórmula on ens apareixen les dades que ens dona el problema, la H, la corda estirada, i la H, l'alçada que puja a la resistència. Me n'adono que en aquesta fórmula, a banda de les dades dels enunciats, ens apareixen tres variables, tres incògnites, de les quals no en tenim ni idea. Per tant, això ens obligarà a plantejar-nos més coses. A més, en aquesta fórmula em falta la N. L'objectiu del meu problema, recordem, és el nombre de politges. Ja sabem que el nombre de politges està molt relacionat amb la N. Per tant, necessito plantejar una segona fórmula i veure què podem fer. L'altra fórmula que tenim pel polispast és que la força és igual a la resistència més el pes de les politges mòbils dividit entre la N. Aquí sí que ens apareix la nostra incògnita del problema, però no ens apareixen les dades que tenim, la HE i la H. Això ens porta segur a plantejar-nos la combinació de les dues fórmules. Tenint en compte que la F, la R i la Q no ens la demana l'enunciat, per tant no ens caldrà calcular-la. A més, aquestes tres incògnites que no volem apareixen les tres a les dues fórmules. Això ens donarà un avantatge i és que podrem relacionar-les. Com ho farem? Podem agafar la segona fórmula i aïllar aquest R més Q, aquesta suma que ens apareix a les dues fórmules. I ens quedarà que la N passarà multiplicant al costat esquerre i, per tant, R més Q és igual a F per N. Molt bé, si tornem a la fórmula de les alçades o les longituds, me n'adono que també m'apareix aquesta suma, aquest R més Q, de manera que podré substituir una cosa per l'altra. Fixeu-vos, la primera fórmula em diu que la R més la Q és igual a la força per la N. Per tant, en la segona fórmula puc substituir aquesta suma, R més Q, per F per N. Ho posarem aquí. Si fem la substitució, anem a veure què ens quedarà. E per la F és igual a F per N. Fixeu-vos, he canviat la suma per F per N i després multiplicat per la H, que ja hi havia. Ara, a més, me n'adono que la força apareix multiplicant en els dos costats de l'igual i tots són multiplicacions. Per tant, puc simplificar-les. Podríem pensar també que la passem dividint a un costat. Podeu plantejar-vos-ho de moltes maneres. Si passéssim la F dividint, veuríem molt clar que, com tots són multiplicacions, es pot simplificar la força. Per tant, ja ens ha quedat una expressió molt simple. La HE és igual a la N per la H, i això era l'objectiu del nostre problema. Fixeu-vos que aquí ens relaciona les dues variables que em donava l'enunciat amb la variable objectiu, i res més. Ja només tinc una incògnita. Tinc una equació i ja puc resoldre. Molt senzillament, si aïllem la N, quedarà HE dividit entre la H. Si substituïm els números, veureu ràpidament que la N serà aquests 40 metres dividit entre 10 metres, de manera que això dona 4. Recordem que la N és el número de cordes que surten de les politges mòbils. Com que el número de politges és parell, tindrem que coincidirà aquest 4 amb el número de politges totals del meu polispast. Per tant, la resposta al problema és que el polispast que em demanaven té 4 politges en total. Molt bé, hem vist que aquí hem de combinar les dues fórmules que tenim per les politges. Tenim per una banda la fórmula que ens relaciona les longituds i les forces i per l'altra la que ens permet calcular les forces en funció de la resistència i el nombre de politges. Me n'adono que totes dues fórmules comparteixen aquest R més Q, de manera que aïllaré R més Q en la fórmula de la força i substituiré aquí aquest R més Q pel valor que he trobat, F per N. Això em permet simplificar després les forces i ja obtenir una fórmula on només em depèn de les alçades i de la N, el nombre de politges. El que nosaltres busquem, aïllem de manera senzilla i trobo que la N val 4. Recordeu, la N és el nombre de cordes que surten de les politges mòbils, que en aquest cas coincideix amb el nombre de politges totals, que és 4.
Fixeu-vos que aquí, els que haguéssiu anat a comptar les politges del dibuix, ens haguéssim equivocat. No són 6, sinó que són 4. Ja l'hem resolt. I recordeu, siempre hipotenusas, nunca catetos.